puedes confiar en mi. Tenim ganes de donar un estil de música que no sigui el clàssic estil Disney, sinó que hi hagi una mica de tot. El Petit Príncep, precisament, és un llibre que poden gaudir els nens de 10 anys, de 20, de 30, 40, 50... És un llibre absolutament intergeneracional i aleshores a nivell musical també teníem ganes de transmetre això. Els baobabs has de fer com una música, o sigui, fas toc, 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 hi ha un moment que els baobabs en 3D es crearan i l'espectador ho veurà, o sigui, estaran l'espectador i tu veuràs tots els baobabs que van envaint el teatre. Perfecte.